Bona tarda. Moltíssimes gràcies a l'IRCUM per convidar-me en aquesta inauguració del curs escolar i de la presentació del màster. Estic molt contenta de compartir taula amb els meus companys en aquesta sessió sobre l'escriptura a l'edat mitjana. Bé, la meva intervenció serà com posar un foco, posar una lupa petita en tot el marc que ens ha presentat el doctor Pinyol. Anem a concretar, anem a veure què passa dintre de l'escrivania d'una institució municipal. I tampoc tot el que passa dintre d'aquesta escrivania de la institució municipal, sinó en un petit àmbit, que és la gestió financera del municipi. Bé, com ja sabeu, a la Baixa Mitjana, la majoria de les ciutats i viles europees, grans, mitjanes o no tan grans, estaven absolutament endeutades. Aquest endeutament venia arran de que el sistema habitual, tradicional d'obtenir ingressos, els sistemes precedents, és a dir, les imposicions i les talles, no bastaven en absolut per afrontar els nous reptes i les noves exigències que aquests municipis suportaven en aquest moment. Per tant, aquestes institucions comencen a recórrer a l'endeutament, a recórrer a l'emissió de deute públic. Aquí m'he saltat un bon tros, abans recorrien a altres tipus de préstec, però en un moment donat recorren al préstec a llarg termini com a emissió de deute públic per refinançar aquests forats financers enormes que tenien. Aquesta manera ja habitual, a partir del primer terç del segle XIV, de finançament, fa que el deute públic, el volum del deute públic, assoleixi unes proporcions alarmants. A la Corona d'Aragó, per exemple, on l'emissió de censal s'havia generalitzat ja des de mitjans del segle XIV com a principal recurs financer de totes aquestes hisendes locals, el deute públic havia arribat a nivells enormes. En poc més de 40 anys, la proporció, el percentatge d'endeutament d'aquests municipis puja fins a més enllà del 50%. Cal destacar, per exemple, el cas de la ciutat de Mallorca, en què en poc més de 50 anys el deute passa de ser el 4% del pressupost municipal de Ciutat de Mallorca a ser el 81% del pressupost municipal. En definitiva, a mitjans del segle XIV, l'endeutament absorbia entre el 50 i el 75% dels pressupostos municipals. És per això que un percentatge molt elevat de la documentació que trobem en un arxiu municipal, perdoneu, està directament relacionada, aquesta documentació, amb el fet de l'endeutament, amb l'emissió del deute públic i amb tot el procés de finançament d'aquest deute. L'endeutament i la manera de distribuir aquesta càrrega financera entre la universitat deixa un rastre documental molt voluminós i sobretot interessantíssim, molt interessant. La gestió d'aquest endeutament requereix unes estructures polítiques i administratives molt sòlides i força complexes. De fet, en opinió del doctor Mas Turull, aquesta situació d'endeutament permanent és la que va contribuir de manera decisiva a la consolidació de les estructures municipals baixmedievals. Quan analitzem aquesta documentació, ens adonem realment de la magnitud de la tragèdia. I d'aquí el títol d'aquesta intervenció, escriure l'endeutament, gestionar la misèria en l'institució municipal, perquè realment, com ara veurem, és gestionar la misèria. No podem oblidar que aquesta qüestió, la de l'endeutament, va portar a la major part, a una gran part dels municipis catalans a la fallida financera a finals de l'edat mitjana. A tall d'exemple d'això que està dient, he posat un fragment d'un document
Això és un fragment del preàmbul d'una sentència, la sentència de la indemnitat, que va intentar, que no pas aconseguir, solucionar els problemes entre els creditors i els deutors a la zona de les Terres del Marquesat. Si em permeteu un breu parèntesi, les Terres del Marquesat, els que no ho coneixeu, són unes possessions que es van afegir al Marquesat de Tortosa quan Alfons el Benigne va dotar el seu fill Ferran, l'infant Ferran, amb aquest marquesat. Va donar a Tortosa, a altres ciutats, però també al marquesat de Tortosa li va afegir tot un territori que està a la diòcesi d'Urgell, a l'actual comarca de la Noguera, per acabar de fer aquest marquesat. Bé, doncs aquestes terres... Jo no ho veig, perdona. Aquí, en aquest preàmbul d'aquesta sentència, se'ns descriu en quin estat estan aquestes terres. La dita terra, els habitants d'aquella vingueren així mateix en punt de deixar totes les terres i, de fet, molts se n'anaren i les deshabitaren. També avisa, també explica que els que quedaven no es cuidaven de cultivar la terra, o sigui, passaven absolutament de tenir cura d'allò que tenien i tampoc reparaven les cases. Quasi totes les cases, o la major part d'aquelles, estaven per derrocar i el terme quasi erm. En aquesta situació queda aquest territori a causa precisament de la pressió aquesta de l'endeutament. Anem a veure una miqueta les causes d'aquest endeutament. Els mecanismes, com hem dit ja, d'obtenció d'ingressos dels municipis més medievals permetien en certa mesura fer front a les despeses ordinàries de funcionament de la comunitat, però tanmateix es revelaven totalment insuficients i sobretot molt poc àgils per fer front a situacions extraordinàries o urgents, com ara demandes extraordinàries, senyorials o reals, que hem de tenir present que durant el segle XIV aquestes demandes són constants i cada cop més exigents, com poden ser per motius de guerra o les típiques demandes de coronatge, de maridatge que fa la corona per contínuament ingressar. En el cas de les viles reals, a més, aquestes demandes anaven generalment acompanyades d'elements de coacció, com amenaces de vendes o de separar aquestes viles de la corona, amb la qual se generen altres tipologies documentals com els privilegis de non separando, que n'hi ha moltíssims de privilegis de no separar de la corona, etc. Altre motiu podria ser el perill imminent d'un atac o d'un setge amb la necessitat de reparar urgentment els elements defensius o de fer acopi de provisions per resistir un setge. Aquestes demandes extraordinàries comportaven una urgència que la recaptació ordinària no podia fer front, no permetia. Per aquesta raó es recorria al préstec. Podia ser el préstec podia ser entre els propis veïns, demanant un avançament de la propera recaptació. Això sempre era com posar una pica en Flandes, això era molt difícil d'obtenir, a compte de la propera recaptació que et faré adelant amb els impostos, això és difícil. També es recorria al préstec a curt termini, però aquests préstecs a curt termini són de caràcter usurari amb uns elevadíssims costos, uns elevadíssims interessos que no eren viables per grans quantitats. I és per això que a partir del primer quart, fins a partir del primer quart del segle XIV, comença a recórrer al préstec a llarg termini amb unes millors condicions que l'anterior. Qui comprava un censal mort, com ja sabeu, perdoneu, l'instrument, o sigui, el nom de l'instrument d'obtenció d'aquest préstec a llarg termini, d'aquest endeutament a llarg termini, era la venda de censals morts. Això ho aclareixo, perquè qui comprava un censal mort, com ja sabeu, el que comprava era el dret a rebre una pensió anual a canvi d'un capital. Aquests censals morts no tenien termini, podien durar mentre el venedor no fos capaç de retornar el préstec. Hem de pensar que aquests préstecs, a diferència dels actuals, quan nosaltres ara
amortitzem un préstec, la mateixa paraula amortitzar és que estem pagant els interessos, però també estem rebaixant el capital. En aquest cas no, el capital no se rebaixa, sinó que el que està comprant el comprador és la pensió anual i quan aquesta pensió és a fons perdut, quan s'hagi de retornar el crèdit s'haurà de retornar tot el capital prestat. Una altra possibilitat seria el violari. El violari és el mateix sistema, però sí que és una pensió vitalícia que pot durar una vida o dues. A més de les raons aquestes exposades, hi podia haver d'altres perquè els municipis s'emetessin deute públic. I una, i molt important, seria rebaixar els costos financers. El preu del diner fluctuava en funció del que ara anomenaríem actualment, amb els ulls nostres, la prima de risc. És en funció de la capacitat financera d'aquell municipi, de la demanda també de diner que pugui haver, de la confiança que generi aquell col·lectiu. Per tant, això té una fluctuació molt elevada i amb això, precisament, els grans financers i els grans mercaders barcelonins i també en el cas nostre de Lleida especulen precisament amb això i en canvi el municipi la defensa que tenia és el moment que per lo que fos tingués la possibilitat de vendre a millor preu de seguida venia nous censals per amortitzar els que li estaven costant més cars. Bueno, perdoneu, Sí. Aquí veiem aquesta gràfica, aquesta tendència. Veieu que hi ha unes fluctuacions, del preu del diner, la fluctuació és molt brusca, però la tendència general al llarg des de mitjans del segle XIV fins als primers 15 anys del segle XVI, doncs la tendència va continuar a baixar, a la baixa. Doncs es van venent censals per poder anar amortitzant els que ens estaven costant més cars. També una altra situació seria vendre a persones del propi poble o persones més properes geogràficament, més properes físicament. Per què? Doncs per rebaixar els costos que implicava els pagaments de les pensions, que s'havien de portar els diners fins allà on fos el destinatari, allà on tu vulguis cobrar, fos a casa seva on vulguis, però a més també perquè quan més proper és el creditor, més fàcil és de convèncer-lo que no executi les penes per impagament o per retard en el pagament. I també es practicava el que d'una manera col·loquial coneixem avui en dia com la pilota financera. És a dir, es venien nous censals per poder pagar els interessos dels censals ja venuts. Per tant, es anaven endeutant per poder pagar les pensions dels censals ja contrets. Bé, però aquesta taula parla d'escriptura i fins aquí només hem parlat de finances. Bé, com hem dit fa un moment, tot aquest procés generava un volum important de documentació, l'estudi del qual ens aporta interessantíssimes dades, no només sobre aquest fet de l'endeutament, sinó dades sobre el funcionament dels municipis, sobre les persones, perquè no s'endeutava la universitat com un col·lectiu, sinó que s'endeutaven tots i cada un dels habitants d'aquella universitat. Per tant, ens apareixen les dades de tots i cada un dels habitants d'aquella ciutat, aquella població, amb els seus oficis, amb els seus càrrecs, amb les seves professions, i dona moltíssima informació. Farem un breu recorregut per les tipologies documentals que genera aquesta emissió de deute públic. I aquest recorregut el farem centrat en els documents conservats en l'Arxiu Municipal de Cubells, que està situat, és actualment un molt petit poble, a l'edat mitjana era una vila de tamany mitjana, situat al centre mateix de les terres del Marquesat, de les que parlàvem abans, que havien quedat devastades, destruïdes i deshabitades per causa de la pobresa extrema aquesta. Bé, dels 131 pergamins medievals conservats a l'Arxiu de Cubells, 116, és a dir, el 88,54%, estan relacionats de manera absolutament directa amb el deute públic municipal. En el procés de l'emissió de deute
la primera tipologia que trobaríem, el primer que trobaríem seria els motius, la decisió de vendre censals, la decisió d'emetre deute públic. En el cas nostre, no tenim documentació directa que ens parli d'això perquè no s'han conservat les actes de deliberació del Consell, però sí tenim documents reals, en aquest cas real, en què es fa la demanda, la sol·licitud dels diners, i també tenim notícies dels motius en altres documents. Aquí, per exemple, això és el permís que dona la ciutat de Lleida perquè, com a senyora del Marquesat també, perquè s'endeuta, perquè venguin censals la gent de Cubells, i diu el motiu. Heu de fer despeses diverses, així en reformar els murs i valls del dit lloc, com en fer emetre arnès, farines i blats. Això, el document és més llarg, és arrel d'una de les diverses incursions del comte de Foix per aquell territori a la que podia passar per allà, i llavors la ciutat de Lleida diu us heu de defensar i per poder-ho pagar veneu censals perquè podreu pagar les vostres defenses. Aquest seria el primer pas, el motiu. El següent pas és l'anomenament de síndic i procurador. No oblidem, estem parlant d'un col·lectiu, no són individus, i aquest nomenament autoritza els síndics i procuradors a negociar, a pagar o lluir, si és el cas, qualsevol censal que obligui la Universitat de Cubells i també a vendre nous censals. És a dir, és l'emissari, és la persona encarregada d'anar a buscar els diners. Ha de venir a Barcelona o anar a Lleida, en general venen aquí, a buscar diners, a buscar mercaders, a buscar gent que vulgui invertir, vendre, i llavors fer tot el procés de crear-lo, d'emetre tots els documents individualment a cada un dels creditors i pactar els compromisos d'aquest nou crèdit. A continuació necessitem l'autorització senyorial o real. L'autorització és imprescindible per poder emetre deute i implica algunes condicions. En primer lloc, per vetllar pels seus interessos, el senyor o el rei fixava el límit màxim del deute en el preu de les pensions anuals a pagar per protegir els seus ingressos obtinguts a aquell territori. En segon lloc, garantia sota jurament que obligaria a complir tots els termes del contracte comprometent-se a no atorgar cap tipus de moratòria ni aplaçament en els pagaments. Aquesta part era imprescindible per generar la confiança dels compradors. Sense això, els compradors segurament no haurien confiat en aquests petits municipis i això era un compromís ferm segons el qual la universitat que contraia el deute compliria els terminis del conveni. Aquí he posat un exemple, aquest petit bitllet és la sol·licitud que fa la Universitat de Cubells a l'infant Martí, en aquell moment senyor del Marquesat, per poder vendre censals. I fixeu-vos que diu que demana llicència per vendre 3.000 sous de censals perpetuals per tal que puguin suportar els grans càrrecs que han de pagar en les grans quantitats de censals morts tots els anys i no ho poden complir sinó amb gran afany. És a dir, estan venent per poder pagar uns que ja tenen contrets. I després d'explicar totes aquestes misèries, el duc de Montblanc contesta: plau al senyor duc, podeu endeutar-vos. Un cop fet tots aquests primers passos, és el moment de crear el document, de crear la venda del censal. Els censals morts, com ja sabeu, són crèdits, són préstecs disfressats de compravendes. De fet, disfressats. És el venedor el que necessita els diners, ven al comprador el dret a cobrar la pensió. Per tant, l'estructura del document és d'una compravenda, és la mateixa estructura d'una compravenda. Però són documents molt llargs. És que algun de vosaltres heu vist, sobretot en originals, en documents in punto, en pergamí, són llarguíssims, perquè, com he dit abans, hi ha el nom i la professió i l'ofici de tots i cada un dels habitants del poble, que són tots els que s'endeuten, però a més hi ha moltíssimes clàusules de renúncia.
per tal d'obtenir els diners, els habitants o sigui, la universitat, el municipi, renuncia col·lectivament i individualment a tots aquells privilegis o totes aquelles lleis normatives, etc., que els podrien protegir. Per exemple, una clàusula que sempre es repeteix és la renúncia a la prohibició que hi havia d'hipotecar les eines de treball. Estava prohibit hipotecar les eines de treball, però en tots aquests documents renuncien a aquesta protecció i hipotequen les mules, els rucs, les arades i totes les... A continuació, i simultàniament amb l'escriptura de compra-venda, tenim les confessions judicials o sentències. Dic sentències perquè, de fet, el document diu que és una sentència. De fet, en l'escatocol diu l'ata sentència. Però el delicte no s'ha produït, per tant, és una sentència preventiva, són confessions judicials. Aquestes confessions judicials són una garantia més pel comprador de que aquella gent complirà amb els pagaments. Aquestes confessions judicials poden ser eclesiàstiques, es fan davant, en el cas nostre que estem presentant aquí, se fan davant de l'oficial del deganat d'Urgell, o penals es fan davant del veguer. O sigui, es fan les dues. Les eclesiàstiques, evidentment, comporten penes d'excomunió. Les altres poden comportar penes de presó o pena de mort perquè paral·lelament es realitza l'escriptura de terç, aquesta escriptura de terç que es realitza en l'acord del veguer i que, en cas d'impagament, obliga a incrementar el deute en un terç del seu import, però a més converteix un delicte d'impagament en un delicte penal. Per tant, aquí la cosa es va agravant. Posarem un altre exemple de la mateixa sentència, d'aquestes, i aquí veieu que diu, gran temps ha que quasi tots els paers de les universitats eren vedats, i n'hi havia molts que són morts vedats. També cruels vexacions, marxes oficials, aquí s'esmenta la bandera de la ciutat de Lleida moltes vegades. De fet, l'exèrcit de la ciutat de Lleida va pujar cap al Marquesat i va fer unes incursions que van arrasar, absolutament destruir i arrasar la població de Santa Linya, va quedar arrasada com a represàlia. Bé, les àpoques són molt útils perquè sovint és el que més se conserva, són documents petits que difícilment es fan malbé, difícilment tampoc no són útils per enquadernar llibres ni per a res, per tant se conserven i tenim moltes més àpoques que escritures de censal, però que a través de les àpoques podem restituir totalment aquell crèdit, podem restituir tot el document perquè dona tota la informació. I, finalment, també ens donen la informació de la puntualitat o endarreriment en els pagaments. Podem veure molt clar quins són els crèdits que estan apoyats amb totes aquelles clàusules que hem dit abans o els crèdits que són atorgats per veïns del poble, per veïns del poble del costat o pels clergues de la vila, que són molt més laxes i que veiem que s'estan pagant les pensions amb 2 i 3 anys d'endarreriment. Finalment, les èpoques de lluïció documenten tot el recorregut d'aquest crèdit, perquè aquests préstecs, aquests documents, eren moneda de canvi, és a dir, davant d'un deute qualsevol es podia pagar amb aquell préstec i anava passant d'unes mans a unes altres fins que quedava lluït, i això es reflecteix en totes les èpoques de lluïció. Per acabar, simplement vull dir que, tot i que en el segle XIV encara s'estava plantejant la licitud moral del crèdit, de fet, Eiximenis no ho planteja com una qüestió immoral, però sí creu que és immoral que les persones que puguin ser actives, que puguin mercadejar, diu, no haurien d'invertir en aquest tipus de producte financer, ja que això és especulatiu i no és productiu. És a dir, haurien d'esmerçar aquests diners en unes inversions que fossin productives per la societat i profitoses per la societat. I això també sona una mica a coses que han passat fa poc. Finalment, direm, com a perfils dels creditors, tenim dos grans perfils de creditors. El petit estalviador, proper, veí del poble, que vol fer una inversió en una renda segura, i que són en general clergues, vídues, moltes de les vídues ja són, les censals ja han estat constituïts prèviament pels seus marits i els deixen ja directament la pensió
en el testament, o els orfes, que els tutors busquen una inversió perquè els seus pupils tinguin una renta segura. I, d'altra banda, el gran inversor, l'especulador, gran inversor mercader de les grans ciutats, que el que està jugant és amb aquesta fluctuació del preu del diner per poder obtenir un benefici relativament ràpid, diguem. D'altra banda, i finalment, ja per acabar, per treure'ns una mica aquest mal gust, com he dit, els veïns més propers eren més fàcils de negociar. En aquest cas, tenim aquí aquest senyor Francesc Martorell, veí de Linyola, Linyola està molt a prop, que, mogut per la pietat davant l'extrema pobresa de la Universitat i Veïns de Cubells, decideix condonar la meitat del deute. De fet, el que fa és reduir el preu del diner a la meitat. Si per 12.000 sous de capital que ell prestava li pagaven 1.000, en aquest moment passa a ser de 24.000 sous prestats 1.000, per tant es redueix el preu del diner a la meitat i, com diu ell, misertus de insuportabili aggravi pauperitat universitatis loci Cubellorum, que ja veieu que havia arribat a un extrem totalment bastant desesperat. I fins aquí aquesta part de la intervenció. Gràcies.